Bueno, pues ara vaig a contar-los que és això d'una clau al cossiol. No és que estigui amagant una clau perquè entren a ma casa, aunque podria. Bueno, això ja veurem si ho faig o no ho faig. Estic parlant-los d'una obra que representarà este diumenge en Ibi. Una obra que està escrita per Maria García, Anna, benvinguda, i dirigida per Paco Aznar. Paco, benvingut. Heu vingut acompanyats per ací dels vostres actors, que són, a veure, Manolo Castro, que el tinc a ser al meu costat. Hola. Manolo, benvingut. Raúl Ponsoda, benvingut. Hola. I Gemma Carbonell, benvinguda. Vale? Anem a parlar d'esta escena que va escriure Anna Maria. A veure, quin conta un poquet de què va? Hola. Perquè és una història molt enrevesada, eh? És una història que així és un lío de faldes, d'amors, de... Fidel, jo no sé si n'hi ha algú, eh? Sí. Sí? Tot és vorà. Sí, sí. Uno, per lo menos, n'hi ha. Sí. És, bueno, va un poc, estan este Jordi i Vicent, que són dos amics, que tenen també un estudi fotogràfic, els dos estan casats, i Jordi és el que només té ulls per la seva dona, per Paloma. Després tenim el seu amic, Vicent, que té ulls per a qualsevol menys, per a la seva dona, Sara. A part, la pobreta, ahí està. Sara, això què passa? Que no... Jo, mentre pague factures a final de mes, a mi ja em dono igual. A mi és bona idea, eh? És molt bona idea. Després, a part, també està per ahí la secretària, que va també darrere dels dos jefes, a veure aquí cau Vicent sempre, perquè Jordi ni la vol mirar. Després també està el pare de Jordi, que també apareix per ahí, i resulta que l'home pues, avorria, entra en internet i coneix a Romina. Ai, que mal fa internet. Sí. Quin problema el d'internet. Sí, perquè Sara també ha entrat en internet i també ha conegut a un iogurín, que li diuen Sara. Quan. A veure, algo d'internet, no? El iogurín no el pagarà les factures. Eh? No, però no. El iogurín no el pagarà, a no ser que siga de bona família. No he indagat tant. I ahí pues, això, van enredrant-se totes les parelles, tots necessiten un primer puesto pues, per trobar-se i pensen que l'estudi una nit pues, té que estar buit. Però bueno, la sorpresa que se'n donen cada uno per allí... Estarà de tot menys buit. Sí, no? Sí. Per això la clau en el cossiol. Perquè sí. Deixen la clau ahí perquè vagin tots... La clau està amaga en el cossiol pensant que ningú la gasta i tots saben ja on està i entonces quan algú vol anar l'agarra, entra... I ja està. Jo de tu no la posaria. Però no? A veure si entra algú que no toca. Jo, tu saps el que vull. La gasta tot el món, menys el que que al final la clau en el cossiol la gasta tot el món, menys els que tenen que gastar. Ja, és un despropòsit. Quedaria sense... No, el quedaria en la clau en el cossiol i en la casa, pues, plena de gent. Plena de gent. Paco, n'hi ha molt bon ambient, eh? Ha costat molt dirigir-los o què? Sí, aquí ha costat. La veritat és que... L'autora ho ha contat tan ràpid que jo quan la vaig llegir fa dos anys a mi em va costar molt més comprendre-ho, no? Vaig haver de fer un planning d'allí i ella quasi ha desvelat el que va ocorrir la trama, però no és així. Hi ha molt moviment, hi ha un moment que jo en el programa ho dic, que recorde el camarot de los hermanos Max, aquest famós camarot, sí. I verdaderament és així, no? Després hi ha una tia que és molt recta i, clar, i es troba en molta escena que no deuria, no? Hi ha algo de roba aixina, de poca roba, i això ho devem a Guaita, una conserveria, que a més, tinc que dir que una de les actrius que tenia que fer un paper no pot vindre a Ibi, i esta xica, Maria José Francesc... La saludem, la saludem des d'ací a Maria José. Maria José, saludem, que m'hauria agradat també que hagués vingut, però clar, això també seria el camarot de les hermanes Marc. Això està a punt de ser. Està, ella, doncs, bé, no havia així, és una xica tremendament vergonyosa, no sap, no comprenem com ho ha fet el paper, i bueno, i està encantada, avui per telèfon està disposta a fer més coses si li donem papers. Sí, sí que m'ha costat, van començar en novembre. És de veres que s'ho van deixar perquè jo tenia tres compromisos, també tenia lo del... Què tenia jo? El casal, lo d'abril... Sí. En fi, que jo sempre estic clavat, i de fet la setmana que ve comencé a lo del mig any a dirigir una cosa, no? Però bé... Paco, no parem, eh? No parem. Però molt... La veritat és que hi ha hagut molt bon ambient, molt bon rotllo, i el que ho prova per primera volta... si li entra en vena, que dic jo, el venenet este li se queda, no? A mi, en tots els muntatges que dirigis, procura posar sempre algun novel, algun novato, algú... I així anava nutrint-se el quadre artístic de la Sua Sant Jordi, perquè nosaltres perteneixem a aquest quadre, no? Uh-huh.
enguany pues, tinc que donar la benvinguda, i ho fa molt bé la germana de Gemma, que és Carmina Carbonell, una novata, i a Maria José també, i així a Raül en el seu dia va ser un novato també. I Gemma, la vaig buscar jo per un paperet, i hi ha molts muntatges que he fet jo, més fa ella, la veritat és que... Sí, en tots els que han muntat jo, es ha fet ella. La veritat que és un plaer tindre gent així, en il·lusió, i el trobes una comoditat bona, no? perquè saps que si té il·lusió, va en el paper sabut, que adelante és molt anar en paper. Clar, és molt important, és molt important tindre ganes i que t'agrade. Si jo, este Raül, en el teu permís i en el dels companys, tinc que dir que això ho fem en IBI, perquè fa moltíssims anys que anem a IBI. Tots els muntatges estos que fem, això vam estrenar el 20 de maig. Perquè en el Coll ja s'ha estrenat, sí. En el teatre principal vau estrenar. Fem sempre amb el recolzament del Rotary Club al Coll, aquest club que quan el coneixes veus lo altruistes i generosos que són els components d'aquest club, i sempre aprofitem aquest muntatge per anar, hem anat a IBI, hem anat molta volta, bueno, jo vaig anar al 95 en Arrenyols de Masero, però en fi, després hem anat sempre molta volta al Teatre Rio, és la segona volta que anirem, i sempre és a benefici de, hem anat al Alzheimer, al càncer, i enguany ja sabeu què es passa en Jan. I vull un cridament, en el teu permís, un cridament, perquè allà s'ha fet poca publicitat, per favor, amics d'IBI, vingueu a veure el teatre, aneu a passar una estona agradable, s'ho passareu bé, i per 5 euros tindreu una ajudeta als ancians de l'asilo de Sant Joan Joaquim. De Sant Joaquim, a la gent d'Ibi, a la gent d'Onil, a Castellera del Coll, que bueno, no vaig a visitar el Coll, que va gent també, Vull dir que és en el Teatre Rio. Teatre Rio. I allà hi cap molta gent, sí. Que, és gran. Que s'animen ara, que segur que s'ho passen molt bé. N'hi ha que nutrir-se un poc també, traient la mà de lo que diu Paco, no? Dels comentaris de la gent que ja ho ha vist en el Coll, que sense desvelar el millor l'obra poden dir lo bé que s'ho van passar. Jo, la veritat és que l'aposta de Paco per els novels ha sigut molt forta en aquesta obra, perquè dos dels papers més grans són tant el de Carmina com el meu, i el de Gemma i Vicent, però ells ja van rodats, però nosaltres dos som molt novels, i a mi sí que tenen en dos papers principals. Entonces, el fet d'eixir així el fa que la gent per al carrer el pare i el dia, ui, m'ha rist com en la vida, claro, el quedes super sorprès. Entonces, trasladar tot això, tota la rialla que va haver així al Coll, perquè ni vi la gent s'anime i vaja. Perquè, és que les comèdies d'enredre la gent és agrada. Esa comèdia la gent li agrada. I esta història és això, és molt enrere. És molt enrere. Com l'heu va? Com se te va poir? Entrar i sir de l'escenari que no es veig a ningú i que... És total, és total. Hi ha un moment d'enrere tan gran que en els ensaios n'hi havia voltes que Paco ens havia de parar i dir... Ha tingut que fer un plànol de... Per ahí no, per ahí. Per ahí, per ahí. Hi ha un plànol de les habitacions que entra perquè és que no havia forma de comprendre-ho, no? Ja heu fet menció, jo tinc que nomenar-lo perquè no l'ha nomenat, l'infidel, el que veu una granera vestida i tira darrere. El paper de Vicent és Roberto Peiro. És un actor que jo l'he dirigit ja molta volta i estic molt content. De fet, el que vaig muntar al mig any és una obra de John Valls i em farà ell el paper principal. I ell m'ha fet el primer tron de John Valls com es diu? Un balset amb l'antigor. Ha fet Dancel Moratil. Vol dir, és un home, també va fer l'invent de Casimiro, era un estreno. Vull dir que és un home que és una seguretat tremenda el donar-li un paper a ell i fa el paper este. I només el podia fer ell. L'any passat no el vaig muntar perquè ell no podia, perquè li va el paper i jo som molt cabot en lo del càsting, que aquí li va el paper i si no el dona. Tu tens ahí, este personatge és esta persona. Sí, està llegint i ja sap aquí. Ja sé, jo faig el rapat. Ja ho sap. És un tio pícaro que té alguna relació neta amb la secretària i busca més coses. Alguna relació neta. Alguna, eh? Bueno, escolta, i tenim que destacar a Guiomar Tortosa, el paper de Lírios. Aquesta xiqueta em va fer-me un milagret de l'antigor que no veig mai al teatre. Això és el descobriment més gran que hagi pogut donar jo en els anys que fa. Que és una excel·lent actriu, ella sí que es claveix del personatge en el paper sabut, és una gràcia de xiqueta, i fa un paperàs honesta graciosíssim. La veritat és que això, a nosaltres, és de veres que ho ha dit diverses voltes i ho tornaria a repetir sempre.
rodejar-te dins de l'escenari de gent així, Guiomar, Roberto, Txelo Díez, que pa què? Txelo és que està dins de l'escenari i pot traure't qualsevol cosa. Rodejar-te de gent així, pareix que el dona peu, el dona ales i al final acabes tu involucrat ahí i és com si ho hagués fet tota la vida, jo, ni de broma. I és molt bonic i molt bo sentir-te ahí dins i que eres com un home, o sigui, que tu comença per així, per allí, i vas com un home, entonces al final no et dones compte ni siquiera que és la primera obra o la tercera obra o la que siga, perquè estàs clavat com un home. Anna, i en el capítol agraïment seria molt extens, no? Però hem de ser generosos també amb la gent que ens tira un cable, ja he dit, en el Rotary, sí, en aquest cas, i a mi, si no fora per aquesta senyora que és molt entranyable amiga, que és Rosa Martínez, que ella era presidenta de l'Alzheimer, ho han pogut fer allí. Però no podem oblidar un equip tècnic grandiós que hi ha allí. Així no coi, doncs hi ha tècnic de so, que és Miguel Ángel, que a més és el fotògraf de capçalera. Així ens han deixat fotografies, igual que Nibi, de Toni Miranda, ens deixa les fotografies perquè és un estudi fotogràfic. És un estudi fotogràfic. I s'emporten les fotografies. Jo estava mirant en algun vídeo que he vist per ahir, jo dic, quines fotos més ben fetes, eh? Ja està darrere Toni Miranda. I l'agraïment més gran a Juan Jordà, el director de l'emissora, perquè ens deixa les instal·lacions per ensaiar allí. Nosaltres ensaiem allí, saps que jo tinc claure allí, entre... Ensaieu allí en l'emissora. Sí, i això és un... Bueno, això... La comoditat que ella volia, que és tanta gent que hauries d'agrair que no es pot fer sense aquestes persones, de veres, eh? És un gran equip, no són les que hi ha damunt d'escena, sinó els que estan darrere. No oblidem els apuntadors, i les regidories, cap de regidoria. Mira, en aquesta obra, si compraren tota la família, aquesta família Carbonell, Gisbert, es farien rics. El matrimoni, Carbonell, pare, Antonio Carbonell. I les dues filles. I la mare i les dues filles. Mira, està molt bé això, eh? En l'equip tècnic està Carmen Blanquer, que és la meva dona, i també des d'ací li envio un saludo cordial a la meva dona. Un saludo a Carmen, eh? Perquè tu la coneixes també. Clar que sí. I bé, la veritat és que és un equip gran. I estos, els que diuen, s'ho passen també, que diuen, si nosaltres hauríem de pagar. Hauríem de pagar per així. Per tampoc això, eh? No, crec que s'ho passen molt bé. És que s'ho passen massa bé, la veritat. És que és el que estava dient jo antes. Al final entres com un novato, jo per exemple, el meu cas particular, estàs fart de veure 2.000 sainets de baix, des de la platea, en la teva butaca tranquil·lament, i quan t'arriba l'oportunitat, per una bobada més va ser la meva, i estàs dins, dius, ostres, cuidao, que això són tota la gent que jo he vist des de baix. Doncs no, és com si, vinga, va, com si els hagués vist de tota la vida, vinga, va, doncs ara per així, i el quedes dient... No, que l'anècdota graciosa és perquè aquest home em demana, em diem, només patures de coratge, de dir que volia entrar allà. Clar, jo no, jo deia, però per almenys entres així que n'hi ha, el que tu dius, n'hi ha un bon rotllo brutal, n'hi ha un ambient increïble. Chico, pues Paco, jo vos tiro un cable el que fas a falta. No, cable no, tu tens un paper, què dius? Bueno, tinc que destacar la bogeria d'esta dona, eh? La bogeria d'esta dona, que li dius qualsevol coseta, Anna, perquè, plan, Anna, per què no fas una obra que sigui un home ja major, que sóc jo, no? En algun fill, plan, col·lecció de ninetes. Anna, vos t'ha prohibit contar-li anècdotes. Sí, perquè a mi me se queda en el cap, va començant ahir... Després, l'any passat, va fer una coseta per a fer, al no poder muntar aquesta, que no ho podia jo. També en aquesta vaig dir jo. Bé, i tinc que dir que en aquesta, ella va pensar en el paper de Pep, que feia jo, però jo no estava bé de salut i massa teatre, dirigir, muntar, i era en aquella, i vaig declinar en un entranyable mic, que a mi sempre m'agrada tindre-lo quan faig un reparto, encara que no sigui per fer res, igual que el desgraciat este de Manolet. A mi quin mana ser amic d'ell, perquè aquesta falta no té paper i li he fet jo quatre línies perquè isca. Manolet també hi sent totes, eh? És que quan monte jo algo, quasi totes. No sé per què, ja el que vaig a muntar pel mitjan ja estan els dos allà a altra volta. Tu tens que buscar-li sempre un paper, que sigui xicotet a Manolo. A l'amic Toni de Martínez i jo, i si no hi sent a ells en regidoria, Paco ell diu, ajuda-li a Carmina, a Txelo, a l'altre, perquè aquí, perquè allà, i a voltes fas uns quilòmetres per darrere. Manolo, que això ho han de passar un encara, Manolo, no ho faig ja, que això ho han de passar un encara, potser anem per dos programes. Tranquil, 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 deixa el micro per la setmana que ve. Per la setmana que tornes i mos ho comptes, vale? Anna, i a veure, escriure... i que després veure la teva obra representada damunt del teatre,
té que ser complicat, s'adapta a lo que tu li escrius, ni hi ha molt bona unió, no? Sí, s'adapta totalment, sí. Jo amb Paco estic molt contenta perquè tampoc canvia res, algun canvi xicotet a lo millor sí, que ha vist. Per més d'elles. Però és que clar, una cosa és escriure i després una volta ja vas a posar-lo en escena, a lo millor hi ha coses que tu has pensat d'una manera i no queda bé. Pues claro. Es canvien i ja està, no hi ha ningú problema. Saps d'on em nota la diferència? Crec, eh? Perquè això si llegeres sí, perquè si els jocs florals, no? O que jo parlo d'ella i però que ho noto jo, tinc una manera de muntar el teatre, potser sóc un massa perfeccionista o un emprenyador, no? Però després estan contents perquè veuen que... Claro, Anna, en altres llocs li dirigeixen algú i no és el mateix. El tonto de Paco pues, ho fa d'una altra manera. No, això és perquè n'hi ha feeling, però, perquè coneixeu també... Que però ella ve des del primer ensaio i va vivint l'evolució del personatge, va vivint-ho des del primer moment. I hi ha que veure, no sé, qualitativament i quantitativament el que millora, no? Des d'un principi. I el diu algo, el diu, mira Paco, no, jo no vull que vaig a per ahí. No, si diem alguna cosa, això ho diem a part. Lo diem, vull dir, no, però aunque siga a part, no, però jo tots els canvis... Al revés, ella... No és una cosa, sí. No, i no és clar, a més, no, que no és una escritora que potser és clave en tu en el paper, dir, no, és que aquest paper jo l'he buscat així, no, mai dius no, res. Li preguntem molta cosa. Anna, al revés, fem, que a que tu no vols fer això. Sí, si n'hi ha algun dubte o algo que em pregunten, doncs dic, jo havia pensat així, però bueno. Això és bo, eh? Això és que n'hi ha un molt bon equip, que s'enteneu molt bé entre vosaltres. És que a més queda tot molt bé i jo estic molt contenta de veure-ho ahir. Jo sempre dic, són com somnis que tinc i després els veus ahir. Escolta, saps què em va dir avui, Maria José, és una anècdota que des de la salvem. Per telèfon, diu, saps què m'agradaria a mi? Que esta nit, quan ensaio, que em feres, és que em fa una gràcia, que feres el meu paper. Que feres, em fa una gràcia quan ho fas, ai, jo dic, ai, si jo arribara a poder oferir de que no vull que siguin 8 o 9 Paco Aznars, a cada un té la seva personalitat. El que passa que jo, els personatges, m'he d'estudiar tant que... Però que això el torna a dir una altra volta el que estàvem parlant ara mateix a Gemma i jo, és el feeling que n'hi ha entre nosaltres i la confiança i la complicitat entre tots. Es veu així, es veu, es veu. I es veurà també damunt del teatre. I el diumenge veuran en el Teatre Ria totes les persones que puguin vindre, i ojalà foren moltes, perquè la que no vinga s'ho pedrà. Pedrà dos ocasions. Sí, hi ha dues raons molt importants per anar al Teatre Ria este diumenge a les 6:30. Una, per a divertir-se i veure una obra meravellosa, i dos, per ajudar a la ciutat de Sant Joaquim. Són 5 euros, és barat, el diumenge, qui té que fer alguna cosa el diumenge a les 6:30 de l'espai, ja torna de la playa, així que pot anar perfectament a... No hi ha futbol tampoc. No hi ha futbol, les 3 de Dalcoi s'han acabat ja, les danses de Muro també, vull dir, no hi ha ninguna excusa, eh? Així que, ja ho sabeu, convidem a tota la gent que vagi i que veja este enredo amoroso que n'hi ha així, entre uno que li posa els cuernos a l'altre, l'altre que li vas posar, l'altre que liga per internet, l'altre en un iogurí... En altres èpoques no s'hauria pogut fer aquesta obra. És tres con reparo, que diuen tots. Tres con reparo, eh? Sí, sí, Rombo Roger, des del principi, a més, quan es va començar en els ensaios i demés... Anàvem pujant el rombo. Claro, anàvem muntant el to, anàvem baixant el nivell de la roba i anàvem muntant el to, entonces ja era dir... Si la roba és la de Guaita, la de Maia José... Sí. Podem veure coses interessants a Montelet. Molt interessants i a més divertides. O sea, ja no és el fet de dir, bueno, anem a veure algo picant. No, no, és la diversió que n'hi ha. O sea, és que al final és la diversió que n'hi ha en ixe complex. El personatge que fa Guaita, que és Lea, no? Es diu Lea. Sí. Lea al final no ix. En l'obra original, així en el coll no va així, vol dir que em sap mal per el coll, en Ibi sí que va així, i així era ella. La xica... La xica li fa il·lusió mostrar alguna cosa del seu mostrar i ja veurem què mos ensenya. A veure, estarem expectants. Si vosaltres, jo no tinc que ser menys, però els rombos de antes haveren caigut en la primera escena, això estava clar. Els haveren posat així a pengrans perquè no vegin mal. Bueno, i no hem parlat d'algun home que altre que ensenya els... també... Això per aquí vaig a por. Claro, això per aquí vaig a por. Bueno, moltes gràcies per vindre, per parlar-nos d'esta obra i d'este equip que, com es veu, sou tot molt amics i treballeu molt bé junts. Les vegem el diumenge, Nibi? Sí, per supost. Pues ja està. Moltes gràcies a tots i que, com dixen d'un... Vinga, agarra el micro perquè si no no ho sentirem. No, pues que gràcies a tots. Vinga, adeu. Moltes gràcies, Manolo. Bueno, ja ho saben, el diumenge se n'anem a Ibi,
a veure una clau al Cossiol. Ara fem una xicoteta paraeta, perquè tenim que anar fins a Benillup. I allí parlarem d'un altre acte que tindrà lloc el dissabte, no el diumenge, el dissabte.